Hola, el meu nom és Sònia Segalés Santolària, tinc 18 anys i l'altre dia vam fer un informe professional del CLOE i em va sortir 3 punts bàsics que són administració, social i educació i artístic. A l'administració sí que és veritat que em sento còmoda perquè el tema administratiu és un tema bastant important del qual em sento reflectida ja que vaig estudiar i treballar en empreses privades d'auxiliar administrativa. En l'educació és una il·lusió meva ja que m'agradaria ser professora, però referint més del tema de nens petits, ja que a mi m'agrada transmetre informació amb creativitat i que els nens petits rebin la meva informació. I artístic, doncs m'agrada la música, però no em considero que pogués treballar de músic, ja que no crec que tingui bastanta sortida. Els meus valors professionals són la seguretat dins d'una empresa i aconseguir un bon sou, ja que independentment dels meus riscos i de l'esforç que impliqui la feina. Després de la personalitat no estic gens d'acord, ja que m'ha sortit adaptabilitat alta i sociabilitat alta. No estic d'acord ja que no soc d'aquelles persones que tenen facilitat de captar els conceptes ja en l'àmbit laboral o d'estudis, perquè em costa bastant assumir els conceptes i sí que reacciono, depèn de quina situació, de manera inesperada o ràpida. I també socialitat alta no em considero, ja que em costa molt obrir-me als altres i tenir una comunicació. Després, les capacitats, en aquest apartat sí que realment sí que em considero, ja que m'ha sortit administració i social i relacional. Llavors l'administració sí, ja que com he dit, que vaig estudiar i treballar i gestionar i anar als bancs a ingressar xecs, doncs no sé, és una bona oportunitat. I per finalitzar, tinc les competències professionals que parla de la motivació durant la feina. És important, ja que si tu, per exemple, treballes 6 mesos en una empresa i vols que et contractin 6 mesos més, doncs tens que tindre una motivació perquè l'empresa confia en tu. I amb això és tot i ja està. Adéu.